Bé, això és una primera ullada a DGES. Ens connectem con un usuari i contrasenya i el primer que veiem són els mòduls d'aquesta persona que està connectada. Veiem la persona connectada i al costat veiem els grups que té aquest mòdul. Podem seleccionar també els mòduls d'un nivell i d'altra banda també podem seleccionar un àmbit concret i veiem una llista dels mòduls d'aquest àmbit, independentment si són d'aquesta persona o no. Tenim dos informes, un de resultats a nivell del mòdul. Ara que s'ha carregat, veieu que és una taula dinàmica en les columnes, són una sèrie d'indicadors. Com que és taula dinàmica podem jugar i, per exemple, amagar el grup, i aquí tenim el resultat de tot el mòdul i el procés d'ensenyament-aprenentatge amb els lliuraments, l'avaluació contínua, etc. Podríem també comparar trimestres, cada element al llarg dels trimestres, o a l'inrevés, un trimestre tots els elements. Veieu que tenim tota l'avaluació contínua, la prova de validació si és el cas i el total del mòdul. L'altre informe és el de gràfiques, on es veuen els indicadors d'aquest mòdul de manera gràfica al llarg dels semestres. En aquest cas seria el grau de realització de l'avaluació contínua i està comparant el grau de realització del mòdul respecte al nivell i respecte a l'àmbit al qual pertany. I ens dona una indicació tant a nivell de percentatges com de colors, una indicació de si anem bé o malament, o com de bé o malament anem respecte a les mitjanes de l'àmbit i del nivell. Aquí veiem els resultats, que són tres indicadors, el 3.1, 3.1.2 i 3.3, i fa el mateix. I quan a l'abandonament, el mateix, els quatre indicadors que tenim a GES. Si tornem als mòduls, això és tot, i ara anem a GES i primer tenim informes de resultats i d'indicadors. Anem primer als informes d'indicadors. L'informe d'indicadors mostra tots els indicadors per a cada mòdul i grup. També és una taula dinàmica. Tenim diversos camps a l'àrea de filtres. Tenim el mateix informe d'indicadors amb els gràfics a sobre. En aquest cas, a l'àrea de files, només tenim l'any i el trimestre. Però com que és una taula dinàmica, també podem posar el mòdul, el grup, l'àmbit, el centre. Aquí, el tipus de gràfic també el podem canviar. Podem jugar amb gràfics de barres, apilats, etc. Per exemple, si baixem l'àmbit, veurem les diferents gràfiques dels àmbits. També podem anar deseleccionant els indicadors per veure només els que ens interessen. Hi ha tipus de gràfics més adients per les dades que estem veient i alguns que no seran tan adients perquè ni tan sols ens mostraran dades. Altre informe és el de resultats. Aquí estan pràcticament tots els indicadors o valors que s'estudien al GES. Tenim les dades de resultats, matriculats, aprovats, sobrematriculats, sobreavaluats, El que fa referència a la prova, dades
que fan referència a la prova. Dades que fan referència al lliurament, els que han lliurat els 3 primers lliuraments, els 2 primers, és a dir, que han abandonat el tercer, etc. I també, com és una taula dinàmica, podem jugar a baixar files, pujar filtres, etc. Aquí la combinació entre resultats i lliuraments i les mitjanes de qualificacions per nivell, per exemple, i per últim també tenim la distribució de qualificacions. Tenim el mateix informe de resultats amb les gràfiques a sobre. En aquest cas també amb l'any i el semestre com a guia. Com és una taula dinàmica també podem jugar, baixar i pujar elements. I com en el cas que hem vist abans, també tenim diferents tipus de gràfiques. Podem baixar l'àmbit i veure la distribució dels diferents àmbits amb barres. Com a l'anterior informe també podem anar seleccionant i deseleccionant diversos indicadors. També amb la selecció de camps podem anar jugant a canviar de lloc als diferents conceptes. Per últim tenim l'informe global de GES per fer l'anàlisi que es fa cada trimestre. En primer lloc tenim el seguiment, en aquest cas no es veu massa perquè encara tenim carregat un únic trimestre, però si veieu també és del tipus que hi ha la taula dinàmica a sota i a sobre està l'informe. L'avaluació amb els 3 indicadors, l'adequació a la matrícula, aquí tenim pel nombre de mòduls els diferents indicadors. Com sempre tenim per seleccionar camps, deseleccionar camps, etc. L'adequació a la matrícula comparant els mòduls matriculats i aprovats, segons cada un dels mòduls matriculats. És un gràfic de bombolles, un bubble. Inclús podem jugar a deseleccionar i només deixar, per exemple, en aquest cas, els que han aprovat 3 i veiem perfectament com va baixant la mida de la bombolla. No? També podríem comparar els 4, podem anar fent comparació amb els de 2, per exemple. Deixar només els de 2 i també veiem aquesta correlació que hi ha entre les matèries matriculades i aprovades. No? Altre indicador és el de resultats i qualificacions. Aquí hem unificat tant els de resultats com els de qualificacions. El mateix, com és una taula dinàmica, doncs podem veure també, en aquest cas per centre, el tipus de mòdul el pugem i ara tenim els de per àmbit també.
Aquí veiem només els percentatges. Aquí les qualificacions. I aquí tenim els lliuraments. Els que han abandonat en el primer lliurament, en el segon, en el que no han lliurat res, tant en valors absoluts com en percentatges també per tipus de centres, de l'IOC i els que no són de l'IOC. I també podem jugar a eliminar indicadors per només deixar aquells que són en percentatge i veurem la gràfica millor. També per àmbit, podem comparar àmbits. En aquest cas, si només deixem els percentatges, veurem que les gràfiques són molt similars. Bé, i fins aquí la primera ullada a AdaGES. Moltes gràcies.